Aquest fòrum tracta de la combinació de dos sectors que són estratègics per a la ciutat de Barcelona. Un és el turisme i l'altre és el tecnològic. En quant al tecnològic, estem fent molts esforços per promoure les empreses i les activitats en el torn de la tecnologia i aprofitant la inèrcia del Mobile World Congress i el Mobile World Capital, aquesta estratègia que té la ciutat per desenvolupar noves empreses en aquest sector. Aprofitant això, estem donant recolzament a diversos sectors estratègics i molt especialment en el sector turístic. El turisme aporta a Barcelona aproximadament entre el 10 i el 12% del seu PIB i, per tant, és cabdal poder gestionar correctament aquesta activitat. El turisme ens aporta moltes avantatges, ens posiciona molt internacionalment, fa que tinguem una qualitat de vida millor i, a la vegada, genera alguns problemes que, gràcies a la tecnologia, estem mirant de gestionar correctament. Entre elles seria la traçabilitat dels visitants a Barcelona. La tecnologia també ens està permetent oferir més productes molt més segmentats i captar tot el que és l'opinió del turista. Per tant, això genera més exigència en les nostres empreses i els serveis turístics que ofereix la ciutat. Des del punt de vista tecnològic, també veiem que s'està desenvolupant una oportunitat en la qual Barcelona vol tenir un paper, que són tots els processos i tecnologies Big Data. Aquestes noves tecnologies han de permetre segmentar molt millor les ofertes turístiques i, a la vegada, poder gestionar millor l'efecte del turisme a la ciutat de Barcelona.